En bàsquet, gran victòria de l'Iberoyer Palma per tancar el 2018. L'equip de Félix Alonso es va imposar ahir a Somoix, al filial del Barça, en un partit espectacular. Fran Guerra amb 12 punts, 12 rebots i 26 de valoració, i Marcus Gilbert, que va acabar amb 21 punts i 4 triples, varen liderar el 8è triomf dels mallorquins. Un resultat que deixa l'Iberoyer Palma de nou en balanç positiu a la classificació. El conjunt de Somoix és desè i es troba empatat a victòries en Coviran Granada i Ourense, que marquen el tall del play-off d'ascens després dels resultats d'avui.